Des del dia en el qual els germans Saus importen el futbol a la ciutat, Sabadell ha viscut tardes inoblidables al costat del seu equip. Pel club han passat jugadors, tècnics, directius, socis i afeccionats que han posat el seu gra de sorra perquè 100 anys després el club continuï tan viu com el primer dia. Sabadell, 100 anys de futbol, 100 anys de persones.